governador de tota la província de Judea per l'imperi romà. Està en el tribunal i sala d'audiència, oïdes les acusacions criminals dels sacerdots, escribes i fariseus, i la commoció i clamor del poble contra Jesús de Natzaret, concordant tots i dient com ha commogut tota la ciutat i poble, ensenyant noves doctrines contra la llei de Moisès, fent saltor de nova llei, pretenent alçar-se rei, i com a tal, havent tingut l'atreviment d'entrar triomfant amb rams i palmes dins la ciutat, havent menyspreat la jurisdicció i autoritat del Cèsar emperador, i encara més, allò que causa major escàndol, que és que, com a presumptuós i blasfem, s'ha gloriat i ha dit moltes vegades que era fill de Déu, essent com és home de baixa condició, fill d'un pobre fuster i d'una pobra dona anomenada Maria. Judiquem que ha d'ésser condemnat i sentenciat a que sigui portat pels carrers acostumats de la santa ciutat de Jerusalem, de la manera que està, coronat d'espines, amb una soga al coll, portant una creu, acompanyat de dos lladres per a major afront, fins la muntanya del Calvari, on acostumen a ser ajusticiats els homes fascinerosos. I que allí sia crucificat en la seva creu, de la qual estarà penjat fins que sia mort, i que ningú s'atreveixi a treure'l d'allí sense nostra autoritat, perquè això serveixi d'exemple i escarmini a tots els malfactors. La qual sentència manem publicar en veu alta perquè vingui a notícia de tothom i ningú no pugui al·legar cap mena d'ignorància. Si executada aquesta sentència per ordre del pretor Ponç Pilat.